el lliure pensament no deixa de ser el buscar la raó darrere de les coses, no basar totes les nostres accions en un dogma de fe, sinó intentar anar sempre una mica més enllà i que en les relacions que estableixen dins de la pròpia societat han d'estar alliberades d'aquests dogmes de fe i treballar-se sempre des del respecte a qualsevol altra opció que pugui tenir les persones que estàs convidint. Relacionem el concepte de laïcisme amb lliure pensament, crítica i autocrítica, reflexió. La laïcitat es pot treballar des de tots els àmbits, és molt important fer-ho des de l'educació i des de la política. Tots els moviments que vulguin ser transformadors haurien de ser laics. Hi ha un procés de reflexió i revisió darrere i no es conforma en acceptar un dogma de partida per construir sobre aquest dogma.